I volia fer una mica la reflexió, perquè vaig veure per les eleccions europees van fer un debat electoral a Maastricht els principals candidats dels partits polítics europeus, que és irrellevant perquè no es votem a la realitat, però això és un altre tema, el funcionament de la Unió Europea, però bàsicament va haver un moment en què el representant de l'extrema dreta, que era un danès d'un partit d'extrema dreta, va dir alguna cosa com que és que clar, va sortir el tema d'Israel i va dir per quan s'ha de parlar més de la qüestió de l'antisemitisme a Europa, s'ha de combatre l'antisemitisme perquè jo m'he trobat en comunitats de jueus europeus i tenen por, no sé què, hem de combatre l'antisemitisme. I el candidat de l'esquerra que hi havia va dir una cosa que va ser com molt profunda, no? Va dir, el meu pare va ser un supervivent d'Auschwitz i escoltar a un representant d'un partit d'extrema dreta parlar de la lluita contra l'antisemitisme em repugna. I tots van aplaudir, va ser tal, no sé. Però a mi això em va fer reflexionar, perquè l'extrema dreta a Europa sempre ha estat antisemita, sempre. I això tampoc és per fer una xapa històrica, però des de l'edat mitjana, no? En què Europa el que tenia en comú era el cristianisme, era la qüestió religiosa, i evidentment els únics que no formaven part d'això eren els jueus, també eren els únics que es podien dedicar al tema de finances, etc., pel tema de la prohibició de l'Església Catòlica, etc. Llavors eren com un col·lectiu molt a part, no? Vivien en aquests barris a part, els CAIs, no? El CAI Jueu de Girona, etc. Això amb el segle XX, l'estat-nació, la idea d'un estat-nació de tipus ètnic, cultural, i aquesta idea de, igual que els gitanos, en el fons, no? És un poble que no té un país però que existeix com a poble perquè hi ha, i que estan disseminats per tota Europa, no? I que mantenen part de la seva identitat, encara que estiguin integrats en la societat, encara que molts d'ells fins i tot siguin ateus, que la religió ja no els importa, però que segueixen mantenint una identitat jueva, no? I per tant aquesta idea de, clar, són un poble que està disseminat per Europa però no tenen pàtria real, i per tant la qüestió és la conspiració, no? És la conspiració, i molts d'ells, com a més, eren intel·lectuals, no? Marx, per exemple, no? Molts d'ells eren això, homes de finança, no? Els Rothschild, no? Aquesta idea de que controlen els mitjans de comunicació, controlen les finances, controlen la política. A més, molts d'ells eren socialistes, a Rússia especialment, no? Perquè els jueus eren discriminats a saco, per tant molts d'ells es van tornar revolucionaris, vegis Trotsky. I que els Estats Units controlen Hollywood... També, no? Aquesta idea de la conspiració judeo-bolxevic, no? L'internacionalisme que caracteritzava el socialisme de l'època, doncs també s'associava amb això dels jueus precisament per aquesta qüestió, perquè eren com un poble a part, però dins de la societat, i estan contaminant la societat, i per tant eren un perill per aquesta idea etnicista de l'estat-nació, no? que volen destruir la nostra societat, la nostra estat-nació, i aquí és l'antisemitisme europeu, que evidentment arriba al seu màxim durant l'Holocaust, la Segona Guerra Mundial. Però això ara ja no és així. Això ha canviat, ja no són antisemites. L'extrema dreta europea és pro-israeliana, no? La Bascal ha anat a veure el Netanyahu. Aquest tio va dir això en el debat. La Mortícia de Ripoll Nostrada, l'Oriols, també ha fet post, no? Que Israel és el millor i que és l'única democràcia d'Orient Mitjà. Però perquè ara hi ha un nou cap de turc. Exacte, aquí està. Per què l'extrema dreta europea ja no és antisemita? Pel racisme. El racisme cap aquí? Doncs cap al nou cap de turc, efectivament. La qüestió és, ells segueixen defensant el mateix, que és una visió de l'estat-nació etnicista, excloent, indigenista, no? Com culturalista, però ara l'amenaça ja no són els jueus, sinó que són la nova immigració, i sobretot una immigració concreta, que és la que ve de països àrabs, del nord d'Àfrica, Orient Mitjà, països de majoria musulmana. No? I per tant aquí juga, evidentment, la islamofòbia. I com que Israel, evidentment, s'enfronta a això, doncs... Bueno, i a més històricament, que també han tingut diversos episodis des dels 70 fins ara. El terrorisme jihadista, evidentment, també contribueix, no? A generar etc. Llavors, bueno, no sé, era una mica aquesta reflexió que volia fer, no? Sobre aquest gir, que és un gir, però en veritat no, perquè segueixen pensant el mateix, és la mateixa visió del món, simplement canvia l'enemic. No? Total. Sí, però és més l'extrema dreta política, la cara de l'extrema dreta política. Una persona nazi d'extrema dreta segueix tenint aquest. És com que per als interessos polítics i electoralistes ven molt més aquest discurs islamofòbic o racista. Per entendre'ns aquí... És bàsicament electoralista. Existeix Falange Espanyola a Espanya, i evidentment Falange Espanyola és antisemita. Clar. Però qui vota Falange Espanyola? L'extrema dreta mainstream aquí és Vox. Vox és pro-sionista més Sí, totalment. I a Europa passa el mateix. Però és perquè ara, els últims 20 anys és el que ven. A partir de la primera onada, sobretot, de la primera onada d'immigració del 2000-2003,
això van veure que era el que més odi generava. És el mateix relat, però un canvi de... Ara, en comptes de la conspiració jueva internacional, hi ha la teoria de la gran substitució. La substitució demogràfica, invasió... Hi ha unes elits que estan planejant la substitució demogràfica d'Occident per destruir Occident, i ara que tothom porti burca, etc. Aquestes merdes de discursos que escoltem. Però és la mateixa essència, és la mateixa idea, hem de preservar Occident, els valors occidentals que són incompatibles amb l'islam, perquè aquesta idea de la contaminació de la societat, d'aquestes noves onades. Però fixa't que canvies, en tot aquest discurs, canvies una paraula i ets nazi. Ja està. Canvies una paraula i ets nazi. I quan et diuen que et dius tot això i que ets una persona woke i tal, és que jo dic, és que canvi una paraula del teu discurs, ja per ser el que dius és lamentable. Però és que poso la paraula jueu en el teu discurs en comptes del que es diu, i és que ja el teu discurs ja ningú tindria dubtes. Per si algú té dubtes, ja ningú tindria dubtes. És el mateix, sí. S'han adonat que és un niu de mercat. I això és el que ven i el populisme de dreta és fàcil que els hi dona Però tot ve per la precarització i jo crec que el problema és un i l'enfoques cap a un altre. Clar. Evidentment. Sobretot en moments de crisi com ara. La pressió d'Alemanya i... Sí. Però mira quan creix més Oriols, Plataforma per Catalunya. Són moments de crisi i d'empobriment de la societat. De crisi econòmica, social, moral, de valors, de propòsit col·lectiu, en el cas que a Catalunya, després de la fi del procés, hi ha una pèrdua del propòsit col·lectiu. I a la que hi ha bonança econòmica, no desapareix del tot, però redueix. Però al cas d'Oriols, creieu que hi ha relació de que l'imant de Ripoll... Totalment. Sí. Home, neix a Ripoll això i jo crec que no és cap casualitat, totalment. Sí, que no és que per un detall hagués sortit a Balaguer. De fet, jo vaig llegir una entrevista d'un tio que està, no recordo com es deia l'home, em sap greu, està escrivint un llibre sobre Aliança Catalana, justament. I ell diu que, efectivament, perquè diu, per exemple, que hi havia uns vídeos que van sortir durant el judici que van fer els terroristes, que eren els vídeos que estan allà al Canà fent la bomba, que va explotar i tal, i que surten parlant en català i dient com us matarem, infidels, i diuen en català, i que aquests vídeos realment que van a Ripoll diuen que va ser devastadors, que van tenir un impacte devastador veure. Perquè clar, és que no és un poble tampoc, però és un lloc petit, i segur que hi havia gent que els coneixia i que coneix les seves famílies i clar, veure això és dur, clar, jo crec que sí, totalment. O sigui, hi ha unes causes del per què passen les coses. Evidentment les solucions no són les correctes. No justifica res. Evidentment, però això també crec que és important, en general, analitzar fenòmens d'aquest tipus, entendre les causes. Per exemple, per entendre l'auge del nazisme hem d'entendre les causes, perquè hi ha unes causes. Això no vol dir justificar una cosa, però crec que és molt important entendre les causes. Però és molt preocupant, perquè ara a les últimes eleccions hi ha 10% o 12% a una ciutat com Berga, que ja va treure Aliança millors resultats que la CUP, que és el partit que governa al municipi. Però el que dèiem abans, que la gent vota diferent. Ara és curiós, no ho sé. En veritat, per exemple, una idiotada, la selecció francesa, tu els mires i et dones compte que anem cap a societats mixtes. Sí, totalment. Multiculturals, són societats multiculturals. El Rishi Sunak que hem dit abans, escolta, guanya la Copa Amèrica... Té un discurs anti-immigració brutal i ell mateix... Però saps quina és la diferència? Que a la gent que és d'extrema dreta i que vota partits d'extrema dreta, la multiculturalitat rica no li afecta. O sigui, no li molesta. Perquè que la selecció francesa... L'espanyola, ara, Sí, però com els hi donen un mundial, ja s'oblida. Ja està. Saps? Però és perquè són rics. És perquè la diferència és la riquesa, Per això que és una mica contradictori, no? La ideologia cap a on va el país i després que segurament ara amb l'Eurocopa estaran animant una selecció que possiblement la gent que en forma part les arrels no siguin... Són de pares migrants o avis migrants i és així. Hi ha moltes contradiccions en tot això. Però sí, fins ara no havia caigut amb el tema de l'antisemitisme. Clar, perquè això és perquè em sorprenia, perquè els que justament, històricament, han estat els grans antisemites són els que ara més volen dir lluitar contra l'antisemitisme. Se parla poc. Es parla molt poc. I sobretot de l'ús com a arma política de qualsevol persona que critica que matar nens en un camp de refugiats no està bé, que t'acusen d'antisemita, que és una autèntica barbaritat. I un incís així últim, que ens hem anat també cap a l'extrema dreta d'aquí. I és una cosa que parlava l'altre dia amb un amic. I és que l'extrema dreta, per treure aquests problemes o aquestes explicacions, no ha de donar molta explicació. Perquè et diuen, vale, estem en la merda
la culpa és d'això. La culpa és de la multiculturalitat, és de la delinqüència, de la inseguretat. Quan en realitat tots aquests problemes són multicausals. Venen per molts altres factors. Però són problemes reals. Són problemes reals, però que tenen molts altres factors que ho expliquen. I l'esquerra ha d'explicar aquests motius molt més a fons perquè s'entengui. En canvi, l'extrema dreta diu, això és així perquè tal. T'ho expliquen en 3 segons i la gent ja veu que és causa-conseqüència. Quan en realitat totes les coses que passen tenen 1000 explicacions diferents. I això és una cosa que fa que l'extrema dreta parteixi amb un cert avantatge. I és que no li ha de buscar les 1001 raons a les coses. Busca un cap de turc, diu que això és el diable i a partir d'aquí ja tira milles. Un discurs és més fàcil que l'altre, clarament. Això ho tenen més fàcil. I a nivell de relat us recomano un llibre de Lakoff que es diu No pensis en un elefant, que parla això, els emmarcaments. El bé que ho fa l'extrema dreta a l'hora d'emmarcar i que per això té tants èxits i que a l'esquerra li costa una barbaritat. I moltes vegades ho té molt fàcil, sobretot amb la classe treballadora. Veus els barris de la classe treballadora i... Perquè són més afectats. Veus un mapa dels resultats de les europees a França i a les grans metròpolis guanyen partits que no són d'extrema dreta i tot el que és el camp i les zones més rurals guanya l'extrema dreta. Perpinyà. A Perpinyà, per exemple, té un alcalde de l'agrupament nacional, de Le Pen. Caram. Molt bé, doncs molt interessant aquesta discussió.